Ell és periodista i mestre, analista, tècnic de borsa. Ha fet estudis de sociologia, psicologia i economia. Ha impartit classe com a professor associat de redacció periodística i de tècniques audiovisuals a la Universitat Pompeu Fabra. És un dels 100 primers professionals que van començar l'any 1983 a TV3. Des de llavors ens ha estat creador i presentador de diferents programes com Paral·lel 33, Paral·lel, Retrats Electorals. També ha estat presentador del Telenotícies Nit i també Telenotícies Cap de Setmana i del Bon Dia a Catalunya, si ho recordeu. A Catalunya Ràdio, l'emissora de la corporació, també hi ha estat present. Ell ha presentat el programa Te'n Recordes i ha fet comentaris als informatius. Ha estat enviat especial a Indonèsia per cobrir el tsunami el 2004 i a Londres amb motiu dels atemptats del juliol del 2005. Actualment és director i presentador del programa Singulars, el més vist del canal 33, a la Televisió de Catalunya, i també és tertulià en el programa del Món de RAC1. Vostès, què volen? Què fem avui? Volen que fem una cosa ortodoxa i... o volen que fem una cosa que d'alguna manera respongui al que estem vivint? Jo crec que volen el segon, no? Doncs tindrem el segon. Sí, perquè ja n'hi ha prou d'anar marejant la perdiu. Nosaltres vivim uns moments il·lusionants. Diuen els filòsofs que viure és trobar-se, és comunicar-se. L'11 de setembre, parlo per mi, el que vaig sentir als carrers de Barcelona em va fer tornar més jove del que sóc. Vaig recordar manifestacions històriques del nostre país en què no coneixies el que tenies al costat, però veies que hi havies entrat en una mena de comunió. Allò va ser l'11 de setembre. Allà ens vam trobar o ens vam retrobar. Això, aquest sentiment, no ens el podran treure mai. Acabem com acabem i acabarem bé, però no ens el podran treure mai. Ara ens fan por, ens amenacen, ens diuen els jubilats catalans no cobraran les pensions, us cauran les plaques, diuen allò, les plagues bíbliques, llagostes us menjaran tota la vostra collita. Tot és por. Els neurocientífics que han passat pel programa Singulars, n'hi ha de molt bons, sempre han diferenciat que hi ha dues classes de pors, dues. Una és necessària per viure, és la del sentit comú. L'altra és tòxica. Què fa la por que necessitem per sobreviure? La por que necessitem per sobreviure és no anar a 180 per llocs. Bé, ara ja no pots anar-hi per enllocs, aquí tenim regidors i hem d'anar en compte amb el que diem. Però no anar a una velocitat excessiva per llocs on no hi pots anar. Això és sentit comú. Però també és por, perquè un pensa, i si em surt un cotxe, i si tinc un accident, no podré frenar, no tinc temps de reaccionar. Aquesta por ens fa sobreviure, d'acord? Si volen els posaré un altre exemple. Imaginem-nos que nosaltres ara som al desert o a la sabana i ens ve un lleopard i som quatre. Podem decidir discutir si anem cap a la dreta, anem cap a l'esquerra o tirem endavant o anem endarrere, o podem dir cames ajudeu-me. Cames ajudeu-me és la por que ens farà sobreviure. És a dir, ordenarem en mil·lèsimes de segon
el nostre cervell que enviï tota la sang aguda i per haver als nostres músculs que ens ajudin a córrer més ràpid o tan ràpid com puguem. Això és la por que ens fa sobreviure. Quina seria la por tòxica? La por tòxica és que ens quedéssim allà a discutir. Aquesta por ens immobilitza. Aquesta por fa que el lleopard vingui i se'ns mengi. Aleshores, totes aquestes mandangues que ens estan dient ens volen provocar por tòxica. És a dir, volen una por que ens immobilitzi. I com que ells dominen pràcticament tots els mitjans de comunicació, és el missatge que transmeten a gent de bona fe i els diuen i els amenacen dient-los que no cobraran les pensions o que deixarem de ser ciutadans europeus, que ara aquesta està de moda. Perquè vostès fixin-se que han anat provant. Primer les pensions. Primer les pensions. Algú pot ser una persona normal. Com una persona normal pot arribar a sostenir una bestiesa com aquestes? Escolti'm, a Catalunya som el 16% de la població. 16%. Produïm aproximadament entre el 18 i el 20% del PIB espanyol. I recaptem el 25% de tots els impostos que recapta l'estat espanyol. Ens hem begut l'enteniment. Com es pot dir que aquí no es podran pagar les pensions? Bé, ja veuen que l'estratègia és clara. D'altres diuen que construiran un mur de Berlín, d'altres diuen que ens separaran amb els fills, d'altres diuen... Tot això és gent que no té arguments. Mirin, l'any 1975, un psicòleg nord-americà, Martin Seligman, va veure que hi havia gent que queia en la depressió. I que aquesta mateixa gent que queia en la depressió, alguns ho superaven i alguns no. I va preguntar-se, per què? Per què hi ha gent que s'aixeca, passi el que passi, i per què hi ha gent que no s'aixeca? Què ho deu fer? I va fer un experiment. Va agafar una gàbia, la va partir en dos, i a l'esquerra gàbia A i a la dreta gàbia B. Les va connectar a l'electricitat. A la gàbia A hi havia una palanca i a la gàbia B no hi havia cap palanca. A la gàbia A hi va posar un gos, el gos A, i a la gàbia B hi va posar un altre gos, el gos B. Recordin, els gossos no es poden comunicar, la gàbia està partida entre dos compartiments. Tota la gàbia està connectada a l'electricitat i només en la gàbia A, en el compartiment A, hi ha una palanca. Veuen el dibuix? Un gos a l'esquerra, un gos a la dreta, una palanca al costat esquerre, on hi ha el gos A. Quan es connecta la gàbia a l'electricitat, s'electrocuten els animals. Poca intensitat, eh? Perquè l'experiment havia de durar força dies. Què hi fa la palanca? La palanca serveix per que el gos de la gàbia A, si pot, inicialment no ho sabia el doctor, pot tocar la palanca i cessarà l'electricitat, tant a la gàbia A com a la gàbia B. I ho prova. Primer experiment, primer dia, els dos gossos com a bojos, saltant i donant voltes, els dos, el de la gàbia A i el de la gàbia B, fins que el gos de la gàbia A toca la palanca i cessa l'electricitat. Els dos. I així successivament. Així successivament. Què va veure? Cada vegada que connectava l'electricitat, al gos de la gàbia A li faltaven segons. Què feia el gos de la gàbia B? Va decidir no fer res. Quedar-se quiet. Ni moure's. Per què?
ve l'electricitat i no sap per què, se'n va l'electricitat i tampoc sap per què, va decidir no moure's. Bé, va canviar l'estructura de la gàbia. On abans hi havia la gàbia A i la gàbia B, separats per un altre filferro, va treure el filferro i va posar la gàbia així, només amb una petita paret, una petita separació, va posar el gos A al seu costat, a la gàbia A, i no hi havia palanca. Només s'havia de moure. Al costat A hi havia electricitat i al costat B no hi havia electricitat. Si es movia i la palanca s'havia substituït, a l'A hi ha electricitat i al B no. Aleshores, activaven l'electricitat amb el gos A i el gos A, que és el que trobava la palanca, li faltaven segons per moure's, saltava al costat B i ja no hi havia electricitat. Bé, cap problema amb el gos A. Supera les depressions, no té problemes, s'espavila, salta, busca, lluita. Posa el gos B. El mateix que ja no es movia, eh? Connecta l'electricitat. Què fa el gos B? Res. No va fer res. Va quedar-se quiet, immòbil. Res. Però només havia de mirar i saltar i passar al lloc B. I allà no hi havia electricitat. Bé, el doctor Martin Seligman va dir que això s'anomenava indefensió apresa. I saben què ens ha passat a nosaltres, els catalans? Hàgim nascut o no hàgim nascut a Catalunya, jo acostumo a dir contribuents catalans, doncs que ens havien transformat amb el gos de la gàbia B. I ara volem ser el gos de la gàbia A. I hem trobat la palanca i hem dit prou. Volem construir un futur diferent. Volem tenir l'oportunitat de construir un país que no deixi ningú la cuneta, que no permeti, com avui, que una dona de 53 anys, que ha estat pagant amb els seus impostos els rescats dels bancs i caixes, doncs avui, un d'aquests bancs o caixes, que ella amb els seus impostos ha col·laborat a rescatar, avui l'han desnonada. I ella no ha volgut ser desnonada i s'ha suïcidat. Doncs nosaltres tenim l'oportunitat, tenim una il·lusió, en plena crisi com estem, de poder decidir. I decidir vol dir iniciar un procés constituent quan hàgim fet la consulta, que la farem, els agradi o no els agradi, la farem. Tenim l'oportunitat de poder decidir quin país volem construir. Volem construir un país on continuï havent-hi injustícies socials? O volem construir un país on estigui més ben cohesionat socialment? Volem construir un país on no es deixi ningú a les cunetes? O volem construir un país on no ens coneixem els uns als altres? Com ens ha explicat en els singulars, aquesta crisi trigarà molts anys a passar, trigarà molts anys a superar-se. I nosaltres, vulguem o no vulguem, som aquí i, per tant, la patirem. És possible que si nosaltres poguéssim administrar i gestionar els nostres recursos, possiblement moltes de les coses que s'han hagut de fer no s'haurien fet. Perquè 16.000 milions no és el que val una Coca-Cola cada any. Si volen els dic, cada segon se'n van 500 euros de Catalunya i ja no tornaran mai més. 500 segons. I ara
ens amenacen amb la Constitució i ens diuen que això no és legal. Doncs mirin, jo no sé vostès el que pensaran, però jo no vull ser mai més minoria. Jo no vull que se'n condemni per ser català a perdre totes les votacions, perquè a mi aquesta Constitució que es va fer, aquesta Constitució que es va fer amb l'amenaça de l'alè franquista al clatell, a mi no em representa i no la vull. Senzillament això. I com que mai podré guanyar una votació, mai com a catalans guanyarem una votació, jo no sé si vostès volen ser perdedors tota la vida. Jo no. Jo vull votar entre iguals. Diuen, o és que ara s'ha de reformar la Constitució? Sí? Vostès els veuen fent propostes reformant la Constitució? Quina Constitució? Mirin, la Constitució del 1978 no va entrar ni a P3. Ni a P3. Ni a la guarderia, entenen? Per què? Perquè es va aprovar el 1978. I què hi va passar el 1981? 23F, se'n recorden? Aquella Constitució només la van deixar viure 3 anys. I s'ha acabat. I a partir de llavors, nosaltres hem anat mantenint una casta. Una casta. No dic oligarquia perquè la gent s'enfada quan dic això. En dic casta. O elit extractiva. Doncs s'ha acabat el bròquil. Saben? I això es va decidir l'11 de setembre. Mirin per on. I perquè hi ha hagut una sèrie de partits que també ho han volgut així, començant pel president de la Generalitat, que hagués pogut fer totalment el contrari. Perquè els mandataris estem acostumats, que no acostumen a escoltar massa. Bé, la qüestió és que ara ens trobem aquí. I com que ens trobem aquí, no hem de tenir por tòxica, perquè hem trobat la palanca. La palanca del que parlàvem. El 25 de novembre és unes eleccions, des del meu punt de vista, les més importants des de la restauració de la democràcia. És el primer pas. Jo ja he dit a la ràdio i diré aquí que penso que s'han de votar els partits polítics que van aprovar l'última resolució del Parlament en què es comprometien a convocar una consulta. Cadascú després que triï un d'aquests partits polítics, això, cadascú és lliure de fer el que li convingui, és lliure de fer el que... votar els altres també, eh? No. Però dintre d'aquesta opció dels partits que van convocar la consulta, jo crec que ells s'han compromès davant de nosaltres i per tant, des del meu punt de vista, mereixen la confiança. I després, entre Convergència, Esquerra, Iniciativa per Catalunya, el Sí, doncs vostès poden triar efectivament el partit que s'adigui més a la seva ideologia, a la seva manera de veure les coses, no? Però jo crec que si les eleccions del 25 de novembre a les 8 del vespre o a les 10 de la nit els companys de TV3 ens diuen doncs, que els diputats sobiranistes són, en lloc de 84, doncs són 92 o 96, ja podem obrir una ampolla de cava. Ja podem obrir una ampolla de cava, perquè la consulta s'acabarà fent, perquè no ens la poden impedir. Nosaltres, jo parlo amb molta gent, i molta d'aquesta gent no pot sortir, evidentment, en el programa, i no poden. Ara ens diuen, deixareu de ser, si avui, el ministre d'Exteriors, que s'hauria d'haver preocupat de permetre als catalans que són a l'exterior de poder votar en aquest 25N, en lloc de dir les collonades que diu. Però d'això no s'ha preocupat. El meu fill treballa fora, a Sud-amèrica, perquè el seu país no li ha pogut donar feina.
I ara que és a Sud-amèrica, no pot votar. Perquè tenim un ministre que no fa la seva funció. A qui jo li he de pagar el sou. Hi ha més de 100.000 catalans a l'exterior que no podran votar. És curiós això, eh? Doncs no podran votar. Ells que són tan escrupulosos, que diuen la legalitat, doncs no podran votar. I ara diuen, és que deixareu de ser ciutadans de la Unió Europea. L'Esperanza Aguirre, presidenta de la Comunitat de Madrid, neoliberal. Escoltin, el neoliberalisme és una malaltia. Perquè només es pot estar malalt si es defensa que la igualtat és un valor positiu. La desigualtat. Si els neoliberals defensen que la desigualtat és un valor positiu. Això jo ho anomeno patologia social. S'estan malalt. Malalt de veritat. Bé, doncs, el personatge, la senyora en qüestió, era tan neoliberal que quan va abandonar el càrrec de presidenta de la Comunitat de Madrid li va faltar segons per reincorporar-se al seu lloc de funcionària del Ministeri dels Serveis de Turisme. No sé com es diuen ara, però és funcionària de turisme. Aquesta persona va dir que Espanya tenia 3.000 anys d'història. Fa poc. D'altres, que la nació espanyola té com a mínim 500 anys d'història. Jo, de veritat, hem d'evitar les contaminacions. Mirin, a nosaltres, el 1714, ens van annexionar. Annexionar. Evidentment, corona catalana-aragonesa, amb la de Castella, Isabel la segona i tot el que vostès vulguin. Però saben que no es van perdre aquí els usos i costums i lleis? Que aquí hi havia les Corts i es votava? Posem-ho en el context de l'època, eh? Posem-ho en el context de l'època. El 1714 nosaltres se'ns van accionar, però no només se'ns van accionar. Se'ns va voler eliminar com a poble. I hem subsistit. I el fet que avui encara parlem en català és un miracle. Espanya no té 500 anys d'història. Mirin, diferència entre nació i estat. A la nació s'hi arriba a través d'un sentiment. Nació és sentiment. Estat és poder. Són dues coses ben diferents. Jo fa... des del 2008 que vaig tenir possibilitats de saber el que avui estem patint a través d'informes confidencials gràcies a haver fet un màster d'anàlisi tècnic de borsa. Dic això gràcies perquè vaig intentar algun dia fer algun dineret a borsa i em vaig sortir bastant escaldat. És a dir, que el màster no havia de ser massa bo. Aleshores, gràcies a aquesta informació que vaig obtenir, doncs et fa veure les coses d'una manera... et pots avançar una mica al que diu la gent, no? El que pensa la gent. I aleshores t'adones que nosaltres hem estat víctimes i som víctimes d'una classe dirigent espanyola, ja que parlàvem d'història. Aquesta gent, aquesta casta o aquesta oligarquia o aquest Madrid centre de poder o aquesta elit extractiva, saben vostès que van entrar en la contrarreforma sense passar per la reforma? Saben vostès que es van saltar la il·lustració? Saben vostès que van evitar la industrialització? Els feia por el tren. I avui, encara avui, es pot anar del Maria fins a Pontevedra sense sortir dels dominis de la duquessa d'Alba, que posseix 34.000 hectàrees, 340 quilòmetres quadrats.
34 anys després de tenir la democràcia, a la província de Jaén hi ha el 39% d'atur. A Andalusia el 35, a Extremadura el 32,5, a Catalunya el 22, al País Basc el 15. A què estem jugant? Per què han servit 34 anys de democràcia? Per ampliar el domini, per ampliar el botí. Vostès creuen que els ciutadans espanyols, si no estessin permanentment intoxicats per aquest poder mediàtic gairebé ultradretà que hi ha a Espanya, no s'adonarien del que els estan fent? Si nosaltres tenim o aconseguim, perquè així ho decidim, la independència, serà l'acte revolucionari més gran a favor d'Espanya que s'hagi fet mai. I compte amb revolucionari, no estic pensant en cremar esglésies, no. Canvi revolucionari vol dir canviar estructures econòmiques i relacions de poder. Algú em pot dir què passaria si aquesta elita extractiva deixa de tenir 16.000 milions d'euros cada any? No troben que és immoral i indigne que es mantinguin desenes de milers de persones captives d'una subvenció perquè allò equival a un vot? És vergonyós que el Partit Socialista hagi fet aquest joc, hagués abandonat el seu manual extraordinari que diu, en un dels seus primers punts, lluitarem per l'emancipació dels pobles i de les persones, però se'n van oblidar. I avui col·laboren amb aquesta casta, la casta que ens ha fet aeroports que no porten enlloc, la casta que ens ha convertit en el segon país en línies d'AVE després de la Xina. Saben quant costa el manteniment d'un quilòmetre de línia AVE? Un quilòmetre. L'any? Parlo de la línia. Aquí hem d'afegir-hi els trens. No. Un quilòmetre de línia. 30.000 euros l'any. Saben que no hi ha ni una sola línia d'AVE que sigui rentable? Totes tenen pèrdues. Inclosa la de Barcelona-Madrid i, evidentment, la de Madrid-Sevilla. Per què han condemnat els nostres fills a pagar aquest deute? Per què? Doncs com ens va dir Germà Bel en el programa, perquè la política d'infraestructures a Espanya no s'ha fet amb criteris de productivitat, amb criteris econòmics. No, s'ha fet amb criteris ideològics. Són els mateixos criteris ideològics que els fa posar els pals de la roda de Gutsi per haver el corredor mediterrani. O marxem o ens empobrim. No hi ha alternativa. Espanya no és viable. Si no es canvia les relacions de poder que hi ha a Espanya, no és viable. I poden passar miracles. Per exemple, els alemanys poden entendre, la senyora Merkel, poden entendre que l'austeritat acabarà matant el malalt, com és normal, no? Si vostè és anorèxic i se'n va al metge, vostè creu que el metge li receptarà una dieta hipocalòrica? Doncs això és el que ens estan fent a nosaltres, la cura de cavall. Bé, si no canvien aquestes polítiques, Espanya no en pot sortir. El que devem és monstruós. Sector privat, I bancs, i caixes,
D'acord. Però és la llosa que tenim al davant, al damunt. Per tant, com tornarem a créixer? Com tornarem a créixer? Fent pisos? No, aquestes coses un les ha de saber. Un les ha de saber. Però és que ells continuen mentint. La Fàtima Báñez, la ministra de Treball o del Destreball, va dir l'altre dia que començava a veure com brots verds una altra vegada. Acabava de sortir l'enquesta de població activa, on et deia que mai Espanya havia arribat al 25% d'atur. No, això és un problema greu, eh? No, és un problema gravíssim. Bé, jo feia uns mesos i uns anys, doncs era il·lús. Jo no sóc antiespanyol, no ho he estat mai. Mai. Jo no tinc odi a Espanya. És més, vaig treballar a Televisió Espanyola, vaig viure 2 anys a Madrid, i els he de dir que en algunes coses em van tractar millor que aquí. Jo no sóc nacionalista, sóc independentista, que és diferent. I sóc independentista perquè considero que la independència és només un instrument per construir. Defenso la independència inclusiva, perquè si jo ara actuo així és perquè no se m'ha volgut com sóc. No se m'ha volgut. Se'm vol espanyolitzar. A mi em van haver de treure, quan era petit, d'un col·legi públic, torturat, pel professor, que era falangista, i pel seu fill, que seguia el professor. Però quan els dic torturat, maltractat, em van haver de treure. I ens van dir l'altre dia que ens volien tornar a espanyolitzar. Tenim un problema greu. Espanya no negocia, no ho ha fet mai, imposa. I nosaltres, que sempre hem intentat trobar l'alternativa a Espanya, sempre hem volgut dir als espanyols quina Espanya hem de tenir, cada vegada ens han dit que no, i continuem amb la història. Ens anem empobrint? Això és el que volen? Això és el que volen vostès? Però no hem de fer això des de l'odi. De cap de les maneres. La diversitat és una riquesa. Els catalans ho hem entès sempre així. Aquest país és un país d'acollida. Aquest país és una suma. Aquest país és un passadís, com deia en Vicenç Vives. Aquí tothom que ha vingut, tothom s'ha integrat. Això ho hem fet sempre, durant segles. I nosaltres avui som el que som i generem la riquesa que generem gràcies a centenars de milers de persones que van venir a Catalunya d'altres llocs de l'estat espanyol. I molts d'ells van viure entre nosaltres suportant unes condicions que avui les denunciaríem tots, i es van integrar, conservant la seva llengua. I jo, que he estat mestre, com ha dit abans en Josep Genescà, vaig començar donant classe de català en col·legis on ens feien fora del claustre de professors perquè ensenyàvem català. I quan vam normalitzar l'ensenyament del català a través d'Òmnium Cultural, i jo vaig poder donar classes com a professor titular, jo recordo que al final de curs venien els pares del 90% de nens, que eren tots d'origen no català, i molts d'aquests pares ploraven perquè havíem ensenyat català als seus fills. Això passava
Doncs a finals dels anys 70. La nostra independència no és ètnica. La nostra independència no és perquè ens considerem superiors. La nostra independència és única i exclusivament per supervivència. Perquè nosaltres hem de protegir-nos, hem de protegir la nostra cultura, hem de protegir la nostra història, hem de protegir la nostra llengua i hem de protegir el que generem. És molt millor per a Espanya entendre que una separació és beneficiosa si es fa bé. Perquè Catalunya, fent aquesta separació correctament amb Espanya, els dos en sortirem guanyant, perquè podem compartir despeses. I fins i tot Catalunya, per què no, pot continuar decidint lliurement l'aportació d'una solidaritat. Lliurement. Això no és tan difícil. Jo vull acabar, només dient-los que cada dia nosaltres som diferents. Cada dia. No som igual, ahir que avui. Quan coneixes una persona, et canvia. Quan llegeixes un llibre, et canvia. Això passa. En aquests moments, fixin-se vostès, aquí patim una crisi brutal. Hem patit i patirem unes retallades brutals. Però hi ha alguna cosa que avui potser ens fa suportar encara una mica tot el que està passant, que és la il·lusió de tornar a ser. Gràcies.